és El Petit Celler. A la primera part coneixerem el vi Geol, de Tomàs Cosiner. En Cristian Carnet, del Petit Celler, ens explicarà com preparar un gin tònic. I a la segona part tastarem el cava Gran Reserva d'Oriol Rossell. Benvinguts al Petit Celler. Per uns minuts convertim la botiga de vins i delicatessens al Petit Celler en un plató de televisió. Parlem de vins, de caves. Comencem amb una bodega de Costers del Segre que es diu Tomàs Cosiner. Amb la idea d'elaborar vins amb caràcter, capaços de reflectir l'expressió d'una terra i amb el repte d'implantar una filosofia pròpia d'algú amb grans inquietuds i pretensions, Tomàs Cosiner va decidir amb la barema del 2003 emprendre un nou projecte vitivinícola en el qual poder volcar tota la seva passió i coneixements. La seva àmplia experiència en la denominació d'origen Costers del Segre i la garantia que li aporten les seves vinyes li han permès crear uns vins d'alta qualitat i elegància que marquen l'inici d'un projecte que té com a objectiu, l'any 2013, consolidar-se com a bodega de prestigi. El celler es troba al poble del Vilosell, a la comarca de les Garrigues, Lleida, dins de la denominació d'origen Costers del Segre i compta amb les instal·lacions adequades per l'elaboració que ens marquen els objectius de qualitat. La finca és situada a la cara nord de la Serra de la Llena i limita al sud amb la província de Tarragona i les comarques de la Conca de Barberà i el Priorat. Un clima suau de gran contrast tèrmic entre el dia i la nit i una pluviometria entre 380 i 600 mil·lilitres garanteixen una maduració lenta, amb baremes tardanes que aporten uns tanins suaus i una gran intensitat colorant. Durant els darrers anys s'han plantat 29 hectàrees de les varietats Cabernet Sauvignon, Merlot, Syrah, Cabernet Franc, Garnatxa, Carinyena, Marselan, Chardonnay, Sauvignon Blanc. Els raïms veramats en caixes de 200 quilos es refrigeren abans de passar-los per la cinta de selecció per fer una premaceració en fred, amb la intenció de mantenir la riquesa en fruita i la frescor de la verema. Després passen a la fermentació lenta i constant a baixa temperatura. Un cop transvasats, els vins realitzen la fermentació malolàctica i la posterior criança amb botes de roure francès de gra fi de 225 litres, triades entre els millors boters. Avui al Petit Celler coneixerem Tomàs Cosiner. Doncs sí, anem a conèixer Tomàs Cosiner, anem a conèixer-la ell personalment, és l'enòleg, el propietari, el comercialitzador i el que dèiem fora de càmera, multitasking, no? Moltes funcions i és el que passa en una botiga petitona. Per ser petita tens de fer moltes coses, evidentment, això sembla que passa a totes les empreses. Hem conegut una mica la vostra situació geogràfica i el que anem a dedicar és 4 minutets a parlar del producte. Tenim 2 vins negres, 2 vins blancs. Sí, tenim un vi blanc, l'Ausell, és un vi multivarietal, jo crec que és la singularitat més important d'aquest vi, des d'un punt de vista que són 8 varietats ficats en l'ampolla, bàsicament macabeu de la zona, les vinyes autòctones, que l'acompanyem amb altres plantacions que vam plantar el 2003. Vi fresc, fàcil d'entendre, molt aromàtic, amb molta crema també, complexe, o sigui, fàcil però complexe, la qual és molt interessant i el fa molt adequat per tothom, no? Perquè realment agrada molt, no? Estem molt contents. És un nou producte que hem tret el 2007. El 2009 vam començar amb el blanc, tenim de pensar que és un projecte del 2003, el qual vol dir que estem en plena evolució, en plena investigació, constantment, en una zona molt maca, molt bona, molt bones vinyes, i són vinyes velles de Macabeu, 90 anys i 55 anys, amb el qual el que fem és fermentació, mitja fermentació en roure, i l'acabem amb ampolla, no? Molt interessant des d'un punt de vista de grassa i de complexitat també potencial, no? Després, el primer any que vam fer va ser el 2003, vam sortir amb el Vilosell i el Geol, són els dos negres, són la nostra finca, el potencial més important des d'un punt de vista de bodega, el 80% de la producció és en negre, i el Vilosell és un vi que és el nostre buc insígnia i principalment és ull de llebre, un tempranillo,
estem parlant d'entre 40 i 60%, nosaltres sempre modifiquem els cupatges depenent de cada any i depèn del que surti en cada varietal. Amb Cabernet Sauvignon, Merlot, algo de Syrah, cada vegada el Syrah va pujant en quantitat. Nosaltres és una bodega nova, estem en evolució, el qual vol dir que vam començar comprant raïms i ara estem cada vegada més proveint-nos de 30 hectàrees pròpies. I després el Geol, que és el nostre vi més potent, el nostre vi també més car, quant a negres, que és el que tastarem avui. Doncs anem a fer-ho. El nom és Geol, no us equivoqueu, com he fet jo abans. També confós amb les sabates. Tot i que és una bona manera de trobar-lo, no? Aquell vi que s'assembla... Sí. Home, de fet, és prefix geològic, no? Una mica la idea de jugar amb el geològic de geo i eol d'eòlic, una zona ventosa, una zona que crec que és una de les característiques principals. Estem a molta alçada, estem a 700 metres, el qual ens dona frescor, ens dona les característiques per poder fer un negre intens. En quant a color, de fet, el geol és bàsicament, principalment Merlot i Cabernet, un 45-40, i és un vi amb molta intensitat, molta potència, estructura, molt agradable, hem anat amb els anys aprenent a polir els tanins perquè siguin més dolços, perquè siguin més fàcils, perquè dintre la potència del vi sigui un vi que sigui, diguem, és aviat un vi rodó, com que diu, no? Avellotat, un vi que necessita algo de menjar, una mica de carn, seria bo d'acompanyar-lo, però realment cada vegada estem aconseguint que un vi amb molta potència sigui fàcil o, entenible o fàcil d'entendre, no? Diguem, que per a nosaltres és una premissa bàsica per a tots els nostres vins. No? I un vi es coneix, em comentaves ara fa un momentet, quan el tastes i veus una mica les seves peculiaritats. Un vi que és ja d'entrada que és molt fort, que és canyero, no? Bueno, té una potència, té una estructura, té uns graus, estem a prop de 15 graus, però evidentment el que nosaltres hem fet és domar-lo, no? El que intentem, no? I evidentment un vi en podem parlar hores i hores i per tant cada vegada tindrem més idea de lo que és el vi, però si no el tastes no acabes de conèixer-lo mai, no? Vull dir, al fi i al cap estan fets per tastar-los, no? Molt bé, doncs es diu Geol, el trobareu aquí al Petit Celler. No sé si volem afegir alguna cosa més. La gent, si vol més informació, que vingui directament aquí a la botiga. Sí, tenim una web, o el Petit Celler, evidentment, tomascosine.com, on tindran tota la informació per si volen vindre a visitar-nos, si volen conèixer els nostres productes, si volen tindre més informació sobre el celler. De fet, nosaltres estem començant ara tot un projecte també per atraure gent a la bodega, que ens conegui, més que res per donar a conèixer el que fem, no? Que crec que és el nostre actiu més important, no? Que la gent vegi la realitat del que és una finca tan maca com aquesta, del que és una bodega, del que estem fent, el que estem treballant i tota l'evolució que estem tenint per conèixer a llarg termini, a 20 anys, tot el potencial del que pot ser una zona del sud de la província de Costes del Segre, del sud de la província de Lleida, a les muntanyes, i que realment és... Les Garrigues són a visitar, molt bon oli també, a més, o sigui que hi ha una hora de Barcelona, no? Que també és un tema important. No? Molt bé, recordeu el Petit Celler, Tomàs Cosiner, Costers del Segre. Continua el programa.